Una puntualització només. Vostè demana la dimissió per... és que no sé si ho he agafat bé o tinc el sorpasso, per incompetència, vergonya i desordre. No, que no, la dimissió, i que la dimissió és en la vergonya i deshonor que implica que un govern, al mes d'estar constituït, ja manifesti la seva incapacitat. No diré incompetència, perquè com que no ha fet res, no se'ls pot dir incompetents. Simplement ells manifesten que són incapaços. Incapaços d'impedir el bloqueig de les rodalies per part de Renfe, incapaços de recuperar els 60 milions d'euros que cada dia se'n van a Espanya i no tornen, incapaços d'impedir la baixada de les pensions als pensionistes catalans, incapaços de recuperar els nostres diners perquè no calgui baixar més encara els pressupostos de la sanitat. I incapaços per impedir que les caixes, que és l'última incapacitat manifestada avui, que les caixes d'estalvi catalanes passin a mans de l'oligarquia financera espanyola. Amb tota aquesta enumeració d'incapacitats, manifestats per ells mateixos, crec que l'única capacitat que han tingut fins ara és la de nomenar. Que d'això, sí, molts nomenaments. Si a banda de nomenar no són capaços de res més, el seu destí ha de ser la dimissió, la vergonya i el deshonor de ser un govern incapaç de defensar els interessos dels ciutadans, que per això han estat elegits per part del 38% dels ciutadans que els van votar i per part d'aquesta cambra que els va votar donant-los 62 vots a favor del 135. I en la primera volta votant contra aquesta investidura per majoria absoluta.